tan profundament que no puc expressar-ho. Sense parlar més del que ens toca, començarem amb aquest acte. Amiga, infinitament amiga, en algun lloc el teu cor batega per mi. En algun lloc els teus ulls es tanquen al refús dels meus. En algun lloc les teves mans es crispen, els teus pits s'inflen de llet. T'afalleixes i camines com cega a trobar-me. Amiga, darrere bogeria, la tranquil·litat suavitza la meva pell i els meus cabells. Només el meu ventre t'espera ple d'arrels i de sorpreses. Vine. La meva nuesa és absoluta. Els meus ulls són miralls pel teu desig i el meu pit és taula de suplicis. Vine. Els meus músculs són dolços per les teves dents i aspra la barba. Vine a submergir-te en mi, com en el mar, a nedar en mi, com en el mar. Vine. Ofega't en mi, amiga meva, en mi, com en el mar. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, y me oyes desde lejos, y mi voz no te toca. Parece que los ojos se te hubieran volado, y parece que un beso te cerrara la boca. Como todas las cosas están llenas de mi alma, emerges de las cosas, llena del alma mía. Mariposa de sueño, te pareces a mi alma y te pareces a la palabra melancolía. Me gustas cuando callas, porque estás como quejándote, mariposa en arrullo, y me oyes desde lejos y mi voz no te alcanza. Déjame que me calle con el silencio tuyo. Déjame que te hable también con tu silencio, claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio es de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, distante y dolorosa, como si hubieras muerto. Una palabra entonces, una sonrisa basta, y estoy alegre, alegre de que no sea cierto. Els teus juraments s'han trencat i la teva fama ja és molt fràgil. Quan escolto el teu nom, comparteixo la seva vergonya. Si arribés a trobar-te, després de llargs anys, com t'hauria de saludar? Amb silenci i amb llàgrimes. de març de 2017, Dia Internacional de les Dones. Superem les desigualtats. Avui, en el marc del 8 de març de 2017, necessitem de nou reivindicar la necessitat de ser visibles, recordar que les dones són la meitat de la població,
que han estat i són agents actives en la construcció de la societat, l'impuls de l'economia i la innovació social, i que si perdem aquest potencial estem perdent la meitat de les oportunitats del món, evocant l'advocada i feminista iraniana Shirin Ebadi. Ja a principis del segle XX, les obreres de la fàbrica textil Cotton a New York reclamaven la igualtat de sou i millors condicions laborals. Avui, ja al segle XXI, seguim veient que les dones del nostre país cobren un 26% menys que els homes, segons un estudi recentment presentat per la Generalitat de Catalunya. Ocupen la majoria dels contractes a temps parcial i dediquen el triple d'hores que els homes a les tasques no remunerades de la llar. De fet, un estudi recent de la Cambra de Comerç de Barcelona conclou que el PIB català s'incrementaria un 23,4% si es tingués en compte el treball domèstic i de cura. Des del món municipal portem més de 25 anys treballant per fer efectives polítiques que ens ajudin a recuperar el llegat de totes elles i per assegurar un present i un futur més just i més equitatiu. Una feina que es dota de marc legal general amb l'aprovació de la Llei d'Igualtat Efectiva de Dones i Homes, Llei 17/2015. Tot i els avenços fets, el dia a dia en els municipis i els estudis sobre la temàtica ens mostren que encara existeixen desigualtats en els diferents àmbits de la vida, com en els treballs, la cura, l'educació, les cultures i les famílies. Els estereotips, la banalització dels espais de poders femenins, la falta d'oportunitats en les esferes de poder i els espais públics i el sexisme vigent en molts espais professionals. Per això cal encara fer un pas endavant, perquè les polítiques de les dones adquireixin la centralitat necessària dins dels nostres ajuntaments per poder incidir proactivament sobre les causes de les desigualtats i no només fent front a les seves conseqüències. Revisar des de la perspectiva de gènere les institucions o organitzacions a nivell intern i extern i identificar aquelles pràctiques que contribueixen a produir el sexisme en la nostra societat. És fonamental per superar les desigualtats existents. Alhora, cal que els pressupostos públics de les administracions reforcin la seva aposta i inversió en les polítiques d'igualtat de gènere i implementin el desplegament de les lleis d'igualtat i violència masclista. Avui, 8 de març, reforcem l'aposta del món local per la igualtat efectiva, sota el rastre del paper històric i pioner dels grups feministes, perquè puguem estirar del mateix fil per teixir un horitzó comú, on la diversitat i la sororitat sigui un únic reclam contra les desigualtats i el patriarcat. I aquest camí l'hem de fer plegats, dones i homes, en la mateixa direcció, tot sabent que una societat no és completa si no reconeix ni reparteix la riquesa, simbòlica i material, amb l'altra meitat en totes les esferes de la vida.